Després de la investidura del nou alcalde Juan Antonio Corchado, l'Ajuntament de les Franqueses ha publicat la distribució de les regidories. Els 12 regidors i regidores del tripartit format pel PSC, Esquerra, Imagina i Sumem es reparteixen un total de 26 àrees municipals, entre les quals s'afegeix la regidoria de Benestar Animal. Això s'hi sumen fins a 7 tinences d'alcaldia. En el camp del PSC, Juan Antonio Corchado assumirà directament la responsabilitat de règim intern i seguretat ciutadana, mentre que Marta Reche serà la segona tinenta d'alcaldia i regidora d'Hisenda, Comunicació, Processos Estratègics i Promoció Econòmica. Reche no seguirà amb la regidoria de Feminisme i Igualtat, de la qual va ser cessada per Francesc Colomer. José Antonio Aguilera assumirà la quarta tinença d'alcaldia i s'encarregarà de les àrees d'educació i serveis centrals. Marta Sánchez, sisena tinenta d'alcaldia, es mantindrà en polítiques socials i obres i serveis i s'afegeix la responsabilitat de mobilitat. Les àrees de comerç i infància van a parar a Marc Gallego i benestar animal, civisme i convivència, Antonio Jiménez. Esports, sanitat i salut pública són per Carlos Monzón. Esquerra Imagina li toca feminisme i igualtat, que assumirà Imma Ortega, que també serà primera tinenta d'alcaldia i responsable d'urbanisme i habitatge. Èlia Montagut serà cinquena tinenta i regidora de Transparència o Medi Ambient, entre d'altres. El número 3, Àlex Vega, serà regidor de Cultura, Memòria Històrica i Patrimoni. Els regidors d'Assumem per les Franqueses, Dolors Amaro i David Leiva, assumiran les responsabilitats de tercera i setena tinença d'alcaldia, respectivament. També es queden amb diverses àrees municipals com cooperació, solidaritat, mercats i turisme, gent gran, comunicació, govern obert i transparència, joventut i participació.